I'm not sure. I think it's a terrorist group in Spain. Is it the equivalent of the IRA but for Spain or Britain? Yeah. No, is it like the same in Spain? As because Catalonia want to be independent, and do they fight the Spanish or something like that? Canal de Suez. De Panamà. Ara potser ara diré una tonteria. Canal de Suez. No me'n recordo. Tony Blair. No tinc ni idea. Ole, mi cultura. Nens, m'ho fet que fatal, eh? Jo què sé, un pringat que ara... no sé, no sé. El president del Sinn Féin o una cosa així, el que mana més. Pues no sé, com no sigui el Tony Blair també. No sé. Sí, és el Jerry, Jerry no sé què més, que és el cap de la ira. No. El... no sé si és el president o el president del Sinn Féin. El jefe del Sinn Féin. Sí, crec que és la unió que hi ha entre Anglaterra i les seves excolònies, o alguna cosa així. No. Era una organització que es duia a terme a les colònies i consistia en una segregació entre els negres i els blancs. Una associació de pares contra la droga. That's with it. Oh my god. okay. Again. Okay. Sets huete ges dun hukat mengen fetsk dun un penjat. Sets huges dun hut. No way. Okay, Sepsi Yutgus Dun Jutjat Mengen Fetji Dun Penjat. Wow, a mi em va passar el primer dia, vaig arribar i tope allà i vaig a fer-li dos petons al seu germà i els seus pares em queden mirant així, amb cara estranyats, i jo què he fet, no? I és que em van explicar que allà està molt mal vist, segons ell, donar petons als nens. I jo, ah, bueno, em vaig quedar una mica parada, només entrar. Doncs, un dia estant allà a casa, m'estava preparant el sopar i vaig anar a obrir la nevera i se'm va... vaig trencar el pany de la nevera. Vaig quedar amb el pany a la mà. Y luego también Alba, una compañera también mía, pues como los volantes de los coches están en la otra parte allí, pues claro, se fue, le dijeron, monta en el coche. Y ella abrió la puerta y se encontró con el volante y se quedó. Claro. Que... allà al menjar eren vegetarians a casa meva i a mi no m'agrada gens la verdura. I sempre em deia, aquest és el meu plat típic, està molt bo, no sé què, me'l donaven i jo, bueno, doncs molt bé, no sé. Al menjar, sobretot. Bueno, vale, en un parc ens van vindre a vendre amfetamines tres cops en la mateixa nit. Molts insults. Anglès. I a conviure amb una família. Doncs he après que... que encara que la gent sigui a diferents països, pots arribar a ser molt igual a una persona, o encara que no t'entenguis bé, pots tenir molt bona relació amb la gent. Anglès, no? Parlar anglès més que res, però sobretot espavilar-te. Quan estàs allà t'espaviles per tu sol, perquè saps que el teu intercanvi t'ajuda, però t'has de saber espavilar. A relacionar-me més amb la gent. A
perquè coneixes gent nova i t'ho passes bé, i a més aprens un idioma. M'imagino perquè et relaciones amb altres cultures diferents a les d'aquí, i aprens coses que, que aquí no es fan. Pues porque se aprende mucho, sobre todo hablando con gente inglesa, a la que no puedes hablar de otra manera porque si no, no te entienden. Y no sé, porque es una buena oportunidad para ir a Londres, para conocer mucha gente. Y... Veus altres coses que no només, que passen de fotos, no només és obrir un llibre i llegir-te, sinó ho veus en realitat, com és en realitat. Perquè crea un bon ambient entre països i entre instituts i perquè és una bona experiència, molt bona. I si tot el que és aprendre l'altre llenguatge va perfecte, va perfecte. Deu, Prau, Ustia, and what else? Non in ve. Goodbye, Deo. That's it, Deo. Buona neat. Si, no. Deo. Dormir is different to Spanish because it's got a r or. Is it the Spanish? I can't remember now.